Jo sóc la Marta Llebredó, jugo a quad rugby i jugo al Buc de Barcelona. Els nostres objectius per la propera temporada és seguir jugant a la Lliga Francesa, com hem fet fins ara, però afegint la Lliga Espanyola, que s'està desenvolupant ara mateix, i per tant competirem més, que això sempre és bo, és beneficiós per l'equip. I en principi això seria tot. En principi, com també s'està promovent la selecció espanyola, no participarem a cap altre torneig fora de Lliga, perquè ja tindrem bastanta competició aquest any. Jo animaria a tothom que tingui una discapacitat física a participar en el quad rugby o a algun altre esport que us agradi, perquè la veritat és que suposa un canvi molt gran en la relació que tens amb la discapacitat. L'aprens a viure d'una altra manera i jo trobo que és molt positiu el canvi. Va ser un abans i un després de la meva vida. Jo mai havia fet cap esport, ni col·lectiu ni individual, i per mi va ser un canvi de 180 graus a la meva vida. I la veritat és que ha suposat aprendre molt a conviure amb altres persones, a treballar en equip i a compenetrar-nos i a comunicar-nos. M'ha ajudat molt en la comunicació. Jo sempre he estat una persona bastant tímida i aquí m'he hagut d'obrir molt per conèixer gent nova i perquè a la pista al final és clau poder-se comunicar. I això ha suposat un canvi molt gran tant en la meva personalitat com en les meves capacitats. També trobo que sóc molt més autònoma, he guanyat molta força, agilitat amb la cadira. Per mi ha suposat guanyar molta agilitat amb la cadira. Jo abans no em podia moure tan bé amb una cadira manual. I el fet d'agafar una cadira com aquesta, que a més pesa més que la meva cadira de carrer i tot, doncs m'ha ajudat molt a guanyar agilitat i a guanyar força. I ara em sento molt més segura a l'hora de sortir al carrer amb la meva cadira manual i moure'm. I he guanyat molta seguretat en aquest sentit. M'agrada molt la música, m'agrada molt anar a concerts, sobretot, i també m'agrada llegir, m'agrada mirar sèries, bé, el típic, no? I també m'agrada molt sortir, a mi m'agrada molt estar al carrer i veure coses, i bé, en definitiva és això, els meus hobbies, estar amb els meus amics i sortir a voltar i a veure coses.